Amb l'arribada de la revetlla de Sant Joan també arriben els petards. Aquest any una de les novetats és el canvi en la legislació pel que fa a les categories de la pirotècnia, que afecta directament els compradors. Fins ara hi havia un tipus de categories, ara les categories noves són de F1, F2, F3 i T1. F2 es considera que són compres per nens a partir de 12 anys, F2 a partir d'uns 16, F3 a partir de 18, i aquest any, com a novetat, tenim el T1, que és a partir de 18 anys, ensenyant DNI i s'ha de registrar. El T1 es considera que són les boles de fum i tot el que fa fum. És la gran novetat que ens hem trobat aquest any. Però es considera que és un article de teatre i com que s'ha englobat també amb la pirotècnia, doncs té una categoria diferent. Aquesta nova llei, però, no afecta el producte més venut i popular entre la població, que el pot utilitzar tothom, encara que la venda és a partir de 12 anys. El que més es demana són bombetes. Això és el més... perquè és per tothom, per grans i per petits. De les tradicionals bombetes passem a les novetats d'aquest any. Algunes d'elles conserven la idea original, però el que ha canviat és el sistema per a llançar-les. De novetats hi ha uns morterets, que són com si fossin una mena de coets, que són caixetes de 6. Hi ha alguna cosa petitona també que gira pel terra i fa espatecs, i alguna font petitona també que han canviat el sistema. Protecció Civil juga un paper important durant la revetlla i és que un mal ús dels petards pot provocar des d'incendis fins a danys a les persones que els utilitzen. És per això que sempre s'han de comprar llocs especialitzats, llegir les instruccions, respectar la distància de seguretat i llançar-los en encreuaments dels carrers i lluny dels camps. En cas d'incidència, sempre s'ha de trucar al 112 o a la policia local.